I però tots van seguir. Doncs escolta, ja us notificarem demà quan arribem allà. Més que res, vam quedar més que res amb l'Enricat, amb la part Señor Mariano, el agua aquí. Espera, yo... Vam acaparar ja la sala per veure el futbol, tots engrescats. Fan un, fan dos, ja com se va aixecar i vam anar a votar i sortirem guanyant. Va morir al peu del canyó. Hombre! I el català sortia la mà els nois de Galera feien un cremat. La guitarra solia cantar. Visca Catalunya, visca el català. Estàs en vídeo? Visca Catalunya, visca Lliure! No cantemos más que ese buen día, ¿eh? Ja ven, si mireu la càmera, ven, veurà, Feia molt possible, si cantamos antes. Quina panoràmica. Mira quina panoràmica, Vaya panoràmica aquí. Aquí ja ho dic, No os vayáis a la derecha que se van a recuperar. Yo lo tengo aquí a los lados. Quina panoràmica. Mira quina panoràmica, Vaya panoràmica aquí. aquí ja ho dic, No os vayáis a la derecha que se van a recuperar. Adéu, adéu. Adéu, adéu. Bon viatge. Bon vent i Barcanova. Adéu, Oli. S'ha d'emportar el tiquet. Manel, que s'ha d'emportar el tiquet. És igual, en tinc un altre jo. Ah, sí? Val, Sí, si no ho demanen. No, jo tinc dos jo. em dirà que el duc jo, també. Tenim una pinta de guiris que no... Portem una fatxa que es passa. Ja tinc un altre jo. Passa que fa més quan venen a casa nostra. I tant, pitjor. Però si no vas així.
j'ai pas regardé. Ah oui, encore. Que tenim el ple que ens acompanya i que demà doncs, participarem en aquesta festa, aquesta celebració, que no és més que el 50aniari de casa nostra i del centre català, perquè aquí a Zúrich va ser el que va venir, es va fundar i es va fer la bombolla. Vull dir que, a més, tenen molt de mèrit perquè constantment estan defensant el que és el nostre país, i aleshores doncs és la gratitud. Per tant, Molt bé. Visca Catalunya! Visca! Sempre! aquí, a més, ens acompanyen, tenim uns companys que són guerrillers, que són del Prat de Llobregat, també són una colla gegantera, que ens diuen amb nosaltres, i després també tenim uns companys que són de Taradell, que també ens acompanyen a acompanyar, una gent molt maca, i després tenim gent també de la Coral de Nit de Munt, vull dir que tenim un ventall de gent que representem Catalunya, tot el que podem, modestament, o de maneres també. Si us sembla bé, parlem seient, Vinga, doncs. Moltes gràcies i benvinguts aquí a Suïssa. Gràcies. Papa del Josep Maria, i Si t'acabes de comprar 24 bares, també se calcularà. No té falta. Aquest aquí em té un poc soy la monja María. Vengo para bendecir ustedes. por favor. Pero cállate. Del capital mobiliari, perquè tenies... Hablan de que un poquito, pero solo.
han jubilat amb aquest no? Niente. 2 anys d'atur, la veritat. I un any més de renovació per major de 52 anys més. Passa, Manel, passa. Hola,